Bé, crec que hem fet un bon entrenament, no? Crec que l'equip està, bueno, no diria que tocat perquè acabem de començar la temporada, però sí que hi hem ganes de corregir els errors que vam tindre a l'últim partit, no? I les sensacions d'avui han sigut molt bones, no? Crec que al final hem d'entendre que no som ni el millor equip per haver guanyat la Lliga catalana ni el pitjor equip per haver perdut aquests dos partits de Lliga, no? El que sí que hem de corregir les coses que estem fent per a intentar treure les victòries quan abans millor. Bé, és un equip que l'any passat ja es va quedar a les portes de pujar a l'Aleport. Crec que l'objectiu del Múrcia és lluitar per a ascendir, no? Té un dels millors equips de la categoria i res, haurem de fer les coses molt bé, sobretot en defensa, perquè és un equip que pot fer molt mal des de moltes posicions, no? Quan tens pressupostos tan grans pots fitxar jugadors que en aquesta lliga siguin determinants, llavors haurem de fer molt bé les coses en defensa, estar molt bé, molt compactes, per a poder fer-los mal i després treure profit per a guanyar el partit. Bé, el Raül ja el tenim recuperat quasi al 100%, l'Amin va arrossegant molèsties, però veient la situació de l'equip ens està pegant un cop de mà i ens està ajudant molt, no? I l'Adrià encara no ha entrenat amb el grup i esperem a veure si pot arribar el dimecres, perquè és un jugador que per nosaltres és molt important i esperem que pugui arribar i si no, a veure si pot arribar de cara al Prat.